Soc Albert Soler Fuentes, vaig néixer l'any 60 a Granollers, estic casat amb una dona guapíssima, tinc dues filles, l'Helena i la Marta és la gran, l'Helena la petita té 14 anys, la gran en té 21 a punt de fer-ne. Visc a Granollers, soc mestre, aquest és el meu ofici, però tot i que ara treballo a l'Ajuntament de Granollers, treballo de directiu, treballo com a cap d'àrea de l'àrea de serveis de les persones. Soc fester, m'agrada la festa i per tant participo molt activament de la Festa Major de Granollers, la festa de blancs i blaus. Jo soc dels blaus, blau intens, i per tant formo part de la colla i de diverses activitats que fem durant aquests dies. Tinc força amics i amb ells doncs faig una mica de tot i per tot. Sortides i trobades. M'agrada la fotografia. Últimament m'estic començant a aficionar a fer allò que en diuen l'sketching, a dibuixar, i m'agrada l'esport. Normalment practico això d'anar a córrer una hora cada dia o cada 2 dies, és habitual. M'ha agradat molt la idea de trobar-nos, els Albert Solers, la proposta de l'Albert Soler Fernández. Trobo que és molt original i m'ha resultat molt divertit trobar-me amb gent que es diu com jo i que veig que tenen en comú que són molt trempats i gent que realment és encantadora. Per tant, suposo que aquest és el principi d'una amistat i per tant que aquesta ha estat la primera de les properes trobades, alguna de les quals espero que sigui a Granollers i que els pugui presentar i que coneguin el meu poble, la meva ciutat. Som guapos, els Albert Solers som guapos, sí, la veritat és que no m'han portat cap sorpresa, no he vist cap lleig ni cap, no, tots guapos com m'esperava, i tots una gent molt trempada, molt... Vaja, jo crec que l'expectativa és la que tenia, i si no superior, jo crec que fins i tot ho hem millorat.